Anem a començar el side event sobre la sessió que avui té l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa a l'entorn de l'anomenat informe Silevic i la seva moció. Abans de res, vull anunciar que tenim present que fa molt poca estona el president del govern d'Espanya ha anunciat que demà el Consell de Ministres del govern espanyol discutirà i aprovarà 9 indults pels 9 líders catalans que estan a presó. Jo vull recordar que són vora 2.000 les causes judicials i de seguiment i persecució del Tribunal de Comptes que estan pendents a banda de la gent que està a l'exili. Però vull anar al side event que anem a fer sobre la llibertat d'expressió dels parlamentaris, segons el Consell d'Europa, expressant la meva satisfacció i agraïment als ponents que van a participar. Françoise Tulkens, exvicepresidenta del Tribunal Europeu de Drets Humans, Josep Casadevall, exmagistrat al mateix tribunal, i Rob Berens, actual ombudsman parlamentari del Regne Unit. Es tracta de l'anomenat informe Silevic, redactat com es fan els informes de l'Assemblea Parlamentària a partir d'un relator, d'un treball per part del relator en els escenaris del tema, Turquia i Espanya, de la mà dels governs respectius i amb les entrevistes corresponents. Val a dir que a Catalunya el relator va estar entrevistant a tots els grups parlamentaris. Hi ha un conjunt d'entitats amb la col·laboració demanada per part del Consell d'Europa de la institució del Síndic de Greuges de Catalunya. Vull recordar que en l'informe figuren diverses cites dels informes elaborats pel Síndic de Greuges, des del que tracta de la regressió de drets i llibertats fins a informes sobre el Tribunal Suprem. Informes elaborats per col·laboradors del síndic que amb gran rigor, independència i criteri, havent comptat entre aquests col·laboradors a exmagistrats del Tribunal Europeu, a exfiscals, a professors universitaris, a un llarg etcètera, del qual jo n'estic també molt orgullós. Quin és el nucli central del side event d'avui? La llibertat d'expressió i la llibertat d'expressió en els parlamentaris. Constantment el Consell d'Europa i tots els seus organismes s'ha pronunciat sobre això. Nosaltres vam cridar l'atenció sobre la sentència del Tribunal Constitucional espanyol del 2014, quan per primera vegada va entrar a penalitzar les opinions d'indirizzo polític, d'impuls polític, al nostre entendre sortint fora del marc del que és el Conveni Europeu de Drets Humans. Penalitzar o judicialitzar les expressions polítiques parlamentàries pot ser un greu defecte. Per això avui demanaré als nostres ponents que ens concentrem en els drets. Els parlamentaris expressen el dret de participació, són elegits per la població, el dret de representació i, sobretot, el dret a expressar-se lliurement a les cambres parlamentàries. Per això, començant per Françoise Tulkens, demano als 3 ponents que expressin les seves opinions. Françoise, c'est à vous. Merci beaucoup. Vous avez la paraula. Moltíssimes gràcies, senyor president. La llibertat d'expressió és fonamental i m'agradaria molt ràpidament recordar quins són els punts crucials de la llibertat d'expressió. La llibertat d'expressió és la pedra angular de la democràcia. És el que hem d'entendre. No es tracta de privilegiar els drets d'uns respecte dels altres, sinó vigilar la salvaguarda d'una condició essencial sense la qual no podríem subsistir avui, una democràcia i una societat lliure. I a partir d'aquí hem de partir. Aquest és el punt de partida. La llibertat d'expressió no és només un dret subjectiu, sinó que és un principi objectiu
objectiu per assegurar la vida en democràcia. No és una finalitat en si, sinó un mitjà per establir una societat democràtica. Avui sabem en Europa i en el marc del Consell Europa fins a quin punt la democràcia és crucial. La llibertat d'expressió s'inscriu en el marc de la llibertat de pensament, que també està garantida per aquest dret. Dit això, la llibertat d'expressió coneix alguns límits. En el dret europeu i en la Convenció de Drets Humans està sotmesa a límits. La llibertat d'expressió és un fonament de la democràcia. Òbviament, depèn de les informacions, està frenada amb les expressions ofensives, per exemple. Aquests límits, aquestes ingerències, sempre estan incloses en l'exercici del dret a la llibertat d'expressió i han d'estar sota control. I és un control que s'ha de fer in concreto. Si bé hi ha límits a la llibertat d'expressió, han d'estar incloses en la llei a partir d'un discurs polític i s'ha d'assegurar la seguretat jurídica. I, per tant, s'ha de concretitzar al màxim per permetre als ciutadans respondre. Les limitacions a la llibertat d'expressió han de ser legítimes, la seguretat personal, la seguretat del territori, la prevenció del crim, etc., per assegurar-se que aquestes llibertats tenen aquest objectiu legítim en una societat democràtica i han de respondre a una necessitat, han de ser proporcionals a l'objectiu seguit. Doncs això és el context general i a partir d'aquests principis generals hem d'examinar la qüestió dels polítics, homes i dones, en l'exercici del seu mandat parlamentari. Quines són les restriccions que podem aportar als homes polítics, als personatges polítics, en l'exercici del seu mandat, inclosa la via penal? El principi de base és el següent, una llibertat extesa. Això el Tribunal Europeu de Drets Humans ho ha dit diverses vegades. La llibertat d'expressió dels homes i dones polítics estan en el centre de la qüestió. Estem en una democràcia representativa. Els polítics són escollits pel poble i, per tant, han de poder expressar el seu punt de vista lliurement per complir la seva funció, per complir la seva missió d'acord amb un protocol addicional de la Convenció Europea de Drets Humans que preveu expressament que cal poder expressar lliurement l'opinió del poble a partir de l'elecció del cos legislatiu. Per tant, els parlamentaris tenen una llibertat extesa i el Tribunal Europeu de Drets Humans, hi ha moltíssimes regles que no citaré aquí, està molt atenta justament a la llibertat d'expressió dels membres del Parlament, sense distinció que es tracti d'un Parlament nacional, regional o local. En una democràcia, el Parlament, les institucions similars al Parlament són el centre del debat polític i, per tant, la llibertat d'expressió és important per tothom, per tots els ciutadans i, per tant, és molt important, i aquí citaré gairebé una sentència del Tribunal de Drets Humans, és de la major importància d'oferir un alt nivell de protecció als representants del poble en l'àmbit del discurs i del debat polític i en les matèries d'interès general. Per tant, les ingerències, els límits del dret a la llibertat d'expressió d'un parlamentari, i aquí cito una sentència, depenen del cas concret. Per tant, des de ja les raons serioses que podrien justificar una restricció del discurs polític haurien de ser com la incitació a l'odi o a la violència, el discurs de l'odi,
o la incitació directa a la violència podrien justificar imposar restriccions al discurs polític. Tota la qüestió, òbviament, és saber què entenem per discurs de l'odi i què és la incitació directa a la violència. Aquests són els dos punts claus, perquè són els dos criteris que permetrien justificar la limitació. Hi ha una sentència a Alemanya relativament recent, del 2019. El tribunal ha establert que la condemna al president del Partit Nacional Democràtic d'un land va considerar que aquest fre a la llibertat d'expressió es feia des d'un punt de vista comercial i, per tant, aquesta ingerència s'ha considerat no legítima i proporcional, perquè aquesta condemna considerava que aquest discurs incitava directament a la violència. Podríem multiplicar les referències, que són molt nombroses. Hi ha una sentència del 2016 i que també és un principi. El Tribunal Europeu de Drets Humans tenen aquestes menes de sentències de principis que permetran facilitar la interpretació pels anys futurs. Aquesta sentència del 2016 és d'aquesta mena. El Tribunal aquí recorda la importància de la llibertat d'expressió dels parlamentaris i diu que és el vector per excel·lència del discurs polític. I continuo la citació: preciós per tots, la llibertat d'expressió ho és encara més per un polític, ja que representa els electors, demostra les seves preocupacions i defensa els seus interessos. La regla de la unitat parlamentària que coneixeu tots, que és aplicable a qualsevol parlamentari, demostra aquest alt nivell de protecció. I aquesta regla d'immunitat és comú a tots els parlaments. I l'article de la Convenció no deixa gaire lloc a la restricció de la llibertat d'expressió en l'àmbit del discurs polític. Tanmateix, sí que dirà, com a sentència de principis, que en alguns casos podem acceptar un cert tipus de reglamentació per tal d'evitar mitjans d'expressió com aquells que són una crida directa a la violència. La crida directa a la violència o els discursos d'odi són el límit de la llibertat d'expressió per tothom, però també pels parlamentaris. I aquesta sentència també recorda que el funcionament eficaç del Parlament és, evidentment, un valor essencial per a una societat democràtica i, per tant, cal que la llibertat d'expressió no afecti la protecció di bono de les activitats parlamentàries i la protecció dels parlamentaris. Per tant, no podem utilitzar la llibertat d'expressió d'una forma que ataqui la democràcia. Doncs bé, fins aquí la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. La llibertat d'expressió és la base de la democràcia. És el dret més important del Conveni Europeu de Drets Humans, que està basat en la democràcia i en l'estat de dret. La llibertat d'expressió és un element de l'estat de dret que ens afecta a tots. En segon lloc, sí que és possible posar-hi límits i estan previstos a l'article 10 del conveni i també a la Carta de Drets Fonamentals de la Unió Europea i també al Pacte de Drets Civils i Polítics. És un conjunt de drets reconeguts en tots els elements contemporanis de protecció de drets d'expressió. Són límits pels parlamentaris, la incitació directa a la violència i el discurs d'odi, perquè és una violació a la institució democràtica que és el Parlament.
Sobre l'utilització de la via penal, li donaré la paraula al senyor Casadevall, un gran amic i col·lega, perquè justament a la cambra on treballava parlava d'aquest punt. Només recordar sobre aquest punt que el recurs a la via penal per limitar la llibertat d'expressió només es pot considerar. Primer hem de veure els principis i veure les excepcions. Només es pot considerar necessari i proporcional de forma subsidiària i en situacions completament excepcionals. Per tant, la via penal és contradictòria amb la llibertat d'expressió i només es pot aplicar en situacions completament excepcionals. Doncs fins aquí, senyor president, en un nutshell, com diuen els anglesos, amb un petit resum el que podem dir sobre la llibertat d'expressió, que és un element fonamental. Els parlamentaris l'han d'utilitzar amb el sentit de responsabilitat que tenen, és a dir, per portar a terme un debat democràtic. Moltíssimes gràcies per haver suscitat aquest debat amb un tema tan crucial. Moltíssimes gràcies i espero que podrem entrar una mica en el detall. Senyor Casadevall, té la paraula. Sí, moltíssimes gràcies, senyor mediador. I gràcies, François, per la presentació. Només puc subscriure tot el que la meva col·lega o excol·lega acaba de dir en relació als principis generals de la gran jurisprudència del Tribunal pel que fa a la llibertat d'expressió en general i, sobretot, la llibertat d'expressió pels polítics escollits pel poble, pels parlamentaris, perquè són els representants de la veritable democràcia. Voldria afegir, perquè després m'oblidaré, François, quan parlaves de l'article 10, m'agradaria precisar que no hem d'oblidar tampoc l'article 9 sobre la llibertat ideològica i la llibertat de pensament. Però aquí m'agradaria afegir, perquè en el marc que analitzem pot tenir una certa importància, també l'article 11, vinculat amb la llibertat de reunió i la llibertat de manifestació. Començaré dient que he llegit amb molta atenció l'informe elaborat pel relator, el senyor Sidric. L'informe té dues parts, una sobre les investigacions in situ del relator i que té relació amb els fets que es basen en les conclusions de l'informe. Ha estat una feina de camp important i no entraré en detalls perquè confio en ell, ha treballat moltíssim per establir els fets i, per tant, parteixo del principi que és un document seriós, que s'ha treballat correctament i que ens permet arribar a certes conclusions. La part que m'ha interessat més és sobre els drets i llibertats protegits per la Convenció i la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans. He de precisar que l'informe té en compte aquesta jurisprudència, està ben fonamentat i té en compte tots els elements importants que hem de recordar. I només recordaré aquí la jurisprudència represa pel senyor Schilibich i que podríem remuntar a una sentència contra Espanya, Castells contra Espanya, del 2012. És una sentència que fixa els grans principis i on retrobem aquesta frase repetida moltíssimes vegades sobre les qüestions que
inquieten i que s'han d'acceptar com a principi de la llibertat d'expressió. En la sentència de 2016 que la senyora Tulkens ha dit i també la sentència contra Bèlgica i una altra sentència contra Espanya, Montegui Mondragón, un parlamentari basc que va fer comentaris contra el rei i el tribunal va considerar que hi havia dos aspectes que calia distingir: la qualitat de parlamentari i la seva llibertat d'expressió en una conferència, i el tribunal també va considerar que les paraules del senyor Otegi peut-être pas très élégant, etc., ne faisait aucun appel à la violence, ni physique, ni même aucun. a la violència. I, per tant, tot això per dir que la seva llibertat d'expressió no podia tenir ingerències. La sentència també es basa en un altre aspecte, que és que davant de les difamacions o de les injúries contra una persona hi ha el principi d'igualtat que s'imposa. I cap persona està privilegiada davant de la llei, ni el president ni el rei, i no pot tenir un tractament diferent respecte dels altres, com a la resta dels mortals. Aquesta distinció ens permet també dir que els aspectes que podem trobar en el Codi Penal de protecció afegida per alguns aspectes de la vida política, el tribunal diu que això no val, que hi ha el principi d'igualtat que cal imposar. També hi ha una sentència molt interessant de 2020, de desembre de 2020, una sentència contra Turquia de Selahattin. És una sentència que pel tema que ens ocupa avui mereix una lectura. És una sentència llarga i complicada perquè fa referència a diversos articles de la Convenció. Aquí em referiré només a l'article 10. El senyor Demirtas és un líder de l'oposició que defensa la independència del poble kurd i se'l va perseguir i condemnar per les seves conviccions i per la seva ideologia. I la sentència de 2020, malauradament, no s'ha executat, fins on jo sé, i és una de les poques sentències existents on el tribunal, en la part dispositiva, diu blanc sobre negre que l'Estat ha de prendre les mesures per alliberar aquesta persona. No recordo el nom, Françoise. Era també una altra sentència per un país de l'est on el tribunal per primera o segona vegada era Gazilitsi i va ser alliberat aquesta persona l'endemà de la sentència. Malauradament, en el cas turc no ha estat així. Fins on jo sé, la persona en qüestió no ha estat alliberada.
Surto una mica de la llibertat d'expressió pels parlamentaris per citar una altra sentència contra Espanya, que és la sentència, era en català, justament, Estern Taulat i Torna Capelleda, de Girona. Aquests joves estaven fent fotos i aquí, perdó, van cremar fotos del rei a Girona i aquí el tribunal va parlar de la igualtat per tothom i es va aplicar el principi Taulat per aquests joves que cremaven fotos del rei. Podia ser una qüestió de poca delicadesa. Jo no cremaria la foto de ningú, però no era un acte violent, no fomentava la violència i el tribunal ha reprès el principi que ningú, ni tan sols el rei o el cap d'estat, pot tenir una protecció superior a la de la resta dels mortals. M'agradaria concluir amb altres sentències. La Croix contra França, Segni contra l'Audry, són afers sobre representants polítics que han tingut discursos. Aquí entrem en els límits de la llibertat i aquí la ingerència de l'Estat, si hi ha violència, és completament normal. Tot això per dir que aquesta part de l'informe del senyor Siliritx és molt apreciable en el sentit que ha reprès molt bé i entès molt bé les grans principis del Tribunal Europeu de Drets Humans en la matèria que ens ocupa i m'agradaria felicitar-lo en aquest sentit. I ara tinc el plaer de donar la paraula al meu col·lega Rob Berens, que és defensor del poble parlamentari del Regne Unit. Moltes gràcies per la invitació. Espero que se'm senti bé, diu Rob. Estic agraït per 3 motius. Primer, perquè la invitació ha vingut de Rafael Ribó, que era el distingit president de l'Institut Internacional de Defensors del Poble, qui té una llarga carrera, que ha estat un gran defensor dels drets humans i de la llibertat d'expressió. Ha parlat quan altres haurien pensat que era millor romandre en silenci. És un home de principis i un gran col·lega meu. En segon lloc, estic molt content perquè és un gran plaer compartir aquesta plataforma amb 2 juristes distingits en matèria de drets humans. I parlant amb aquests 2 experts, el meu currículum pot semblar poca cosa. Voldria agafar una frase de Benjamin Disraeli, un polític i novel·lista, i diu que en aquesta companyia soc la pàgina en blanc entre el Vell Testament i el Nou Testament. I el tercer motiu del meu plaer, i és molt sincer, és que crec que la qüestió que se'ns planteja sobre si s'hauria de jutjar polítics en l'exercici del seu mandat és importantíssim per la naturalesa mateixa del règim democràtic. I la resposta a aquesta pregunta no la poden prendre advocats ni convenis sobre drets humans per si sols. Voldria reforçar la relació entre l'Estat i la societat. La societat civil ha de ser un participant en el debat. I voldria referir-me a 4 qüestions breument. En primer lloc, la llibertat d'expressió, com ja ens han dit, no és un dret absolut. Mentre que és un dret fonamental, no és un dret absolut. I quan es danyen els valors democràtics i la societat civil, seria enorme si
la llibertat d'expressió dels polítics es convertís en un dret absolut, fossin polítics o altres actors socials. Sabem que la llibertat d'expressió és un dret fonamental protegit per l'article 10 del Conveni Europeu de Drets Humans i al Regne Unit aquest conveni va ser adoptat el 1950 i va entrar en vigor el 1953. I no va ser fins fa poc que es va traduir a la llei nacional del Regne Unit el 98, però la protecció que s'atorga en l'article 10 s'amplia a visions que poden molestar o ofendre les creences d'altres. Però al mateix temps, com que no és un dret absolut, qualsevol restricció a la llibertat d'expressió sempre s'ha d'establir de manera clara en la llei que és necessari i ha de tenir un objectiu proporcional. La llibertat d'expressió no protegeix declaracions que discriminin o incitin a la violència. Hi ha un informe de l'Assemblea Parlamentària del 3 de juny. L'Assemblea opina que si s'intenta tombar les institucions democràtiques, allà no hi ha una protecció del dret d'expressió. Els polítics tenen una alta responsabilitat per la seva alta responsabilitat i s'han d'abstindre d'aquests abusos. El que la resolució sí que diu és que tothom, especialment els polítics, tenen el dret a fer propostes, l'aplicació de les quals requeriria canvis en la Constitució, sempre que els mitjans que es defensin siguin pacífics i legals i que els objectius no vagin en contra dels principis de la democràcia i els drets humans. Així doncs, l'article 10 estableix la base per un argument basat en l'evidència i en casos extrems es pot litigar pel que fa a l'amplitud del dret d'expressió i jo crec que això és correcte. És difícil perquè sovint no és fàcil establir el límit entre expressar visions intolerants i ofensives i la protecció que s'atorga a l'article 10 o altres arguments polítics que siguin prou seriosos com perquè no es protegeixi el dret d'expressió. I en aquesta resolució s'ha de tenir en compte les intencions, el context, les paraules que es fan servir i el que és clau, la qüestió de la proporcionalitat, que és la clau d'aquesta qüestió. I en base a tot això, no queda gens clar que els polítics, en el cas que s'analitza per part de l'Assemblea Parlamentària, puguin ser objecte d'escrutini jurídic. Però tinc 3 qüestions addicionals que voldria destacar. Estic d'acord amb l'opinió que s'ha de distingir entre polítics i membres de la societat civil pel que fa a la llibertat d'expressió. El dret a la llibertat d'expressió ha de tenir una forta protecció pels polítics. El Regne Unit ja ben aviat va protegir la llibertat d'expressió dels polítics. Hi ha una llei de drets del 1969 que és un dels instruments bàsics de la Constitució britànica, que va ser el resultat d'una lluita entre una monarquia tirànica i el poble i el Parlament britànics. Aquesta llei estableix i defensa els principis de lliures eleccions i llibertat absoluta d'expressió dins del Parlament, que és el que anomenem el privilegi parlamentari. Però fora del Parlament, i en el cas d'eleccions, els drets dels polítics es veuen reduïts, però tot i això gaudeixen d'una certa protecció. I és important en els mesos precedents a les eleccions que la informació i l'opinió de tota mena es permetin lliurement. I només és dins dels parlaments on els parlamentaris tenen una llibertat total d'expressió. Per exemple, a les eleccions generals de 2010 al Regne Unit,
es va invalidar la candidatura del parlamentari i també demanant un reconeixement de la funció que tenen els polítics i els parlamentaris. En la meva opinió, això es veu limitat per la necessitat que els polítics estiguin representats i facin de líders de la gent a qui representen. I això significa que els polítics han de ser, amb algunes excepcions, subjectes a les mateixes restriccions que s'apliquen als ciutadans. Els ciutadans no poden disseminar odi racial o de gènere ni promulgar la violència i aquestes regles també s'haurien d'aplicar als polítics. Sense això, hi ha menys possibilitat que els polítics visquin les mateixes experiències que els ciutadans. També hi ha un perill de crear una classe de polítics que s'allunyin de l'objectiu, que serveixin i que oblidin la seva funció de promoure un intercanvi necessari per mantenir la cohesió en la democràcia. I aquests són elements claus d'una democràcia liberal i d'una democràcia representativa. I jo puc imaginar-me circumstàncies en què els polítics haurien de ser jutjats per declaracions fetes en l'exercici del seu mandat. Al Regne Unit, Oswald Mosley, que en aquell moment no era membre del Parlament, va ser detingut per les seves declaracions professistes durant la Segona Guerra Mundial. I l'última qüestió és una qüestió més d'àmbit nacional i té a veure amb la protecció necessària per als funcionaris de la justícia pel que fa a la llibertat d'expressió. S'ha d'evitar una situació perversa que es desenvolupa ràpidament avui en dia en algunes parts del món, on, per una banda, hi ha polítics populistes que s'expressen lliurement en el que ells defensen és l'exercici del seu mandat i els del sistema judicial, els jutges i els defensors del poble, a vegades són acusats per haver criticat les paraules i les accions dels polítics. Són accions i paraules que no només expressen opinions que poden ferir altres, sinó que són desproporcionats i maliciosos i que posen en perill els processos democràtics. I en aquest context tinc preocupacions pel que fa al tractament que s'ha donat a dos defensors del poble europeus que han buscat defensar els drets d'aquells que es veuen de manera desproporcional criticats per l'Estat. En el cas de Polònia, el comissari de Drets Humans, Adam Bodnar, ha estat amenaçat i criticat i fet fora de l'oficina per polítics que negaven la seva tasca de defensa dels ciutadans polítics. I en aquests moments tan difícils, no gaires institucions europees han sortit a la seva defensa. I Rafael Ribó també ha estat objecte de crítiques per intentar defensar els drets humans dels polítics a Catalunya que defensaven el referèndum l'any 2017. Una revisió del Servei dels Defensors del Poble del 2020, en el que jo vaig participar, analitzava les lleis pel que fa al síndic general i els aspectes relatius als drets humans i vam poder observar que els principis són clars pel que fa a la funció importantíssima que tenen els defensors dels pobles en la defensa dels drets humans. Vam dir que en aquest cas el síndic va actuar dins del seu mandat per investigar qüestions sobre drets humans i va parlar sense por i sense favor sobre els drets que, en la seva opinió, havien estat violats. No només els polítics necessiten protecció en l'exercici del seu mandat, sinó que hi ha actors en el sistema judicial que sovint es concentren els polítics i no veuen la imatge sencera. Gràcies, Rod. Una reflexió damunt de la taula per si algú dels participants vol
fer algun afegitó, i és el fil conductor que ha començat en François de la contradicció entre tractament penal i llibertat d'expressió en el cas dels representants. Vull recordar que en l'apartat tercer de la draft resolution de lo que es debat avui a l'Assemblea Parlamentària d'Europa, el propi relator recorda, com s'ha dit en les 3 intervencions, que la llibertat d'expressió no pot ser sense límits i parla, tal com diu l'Assemblea del Consell d'Europa, el hate speech, l'odi, convidant a la violència, i també parla dels temes de raça, d'origen, de religió o d'opcions polítiques que criden a la violència per canviar el sistema polític, i que els polítics tenen una especial responsabilitat en aquests temes. Per això, i aquí està la reflexió que deixo damunt la taula, frapa, és molt xocant veure com la sentència 2014 del Tribunal Constitucional va suposar un gran canvi i tot el que s'havia defensat, quan fins aleshores s'havia dit que les resolucions parlamentàries d'impuls polític no tenien efectes jurídics i no eren impugnables, però a partir d'aquesta sentència el tribunal manté la subjecció a control jurisdiccional de resolucions parlamentàries de caràcter estrictament polític. Crec que aquest és el cor de la qüestió del debat que estem tenint i del debat que es tindrà aquesta tarda a l'Assemblea Parlamentària del Consell d'Europa. I m'agradaria saber si els participants, he vist que ara François ens ha deixat perquè té una sessió parlamentària, però tant el senyor Casadevall com el senyor Berens, si volen afegir alguna cosa al respecte. Per tant, els hi obro el debat a ells dos. Josep. Complément de l'anterior. Complemento les meves paraules d'abans, ho ha dit el senyor Berens també, la llibertat d'expressió no és un dret absolut. Fins aquí estem tots d'acord. Hi ha límits, i aquests límits són justament el discurs d'odi i la incitació a la violència. I en aquest punt la jurisprudència del Tribunal Europeu de Drets Humans és molt rica perquè hi ha moltíssimes sentències on la persona condemnada en el seu país i que apareix davant del tribunal invocant la llibertat d'expressió per poder mantenir el seu discurs, que de vegades és un discurs d'odi o d'incitació a la violència. No hem d'oblidar que en la Convenció hi ha l'article 17 també. L'article 17 es tradueix per la prohibició de l'abús de dret. Per tant, no podem invocar el dret a la llibertat d'expressió per alhora violar el dret dels altres, que estarien protegits per l'article 8. I aquí és on justament hi ha una confrontació entre l'article 8 i el 10, perquè són drets que de vegades es troben oposats i no hi ha un dret superior a l'altre. Són dos drets que estan protegits per igual. I és aquí on entrem en el test fet pel tribunal quan hi ha una ingerència a la llibertat d'expressió. Hi ha una ingerència de l'Estat, sí o no? Si és que sí, continuem. Aquesta ingerència estava prevista per la llei, sí o no? I el sentit de previst per la llei és ampli. La llei ha de ser clara, accessible i d'una qualitat suficient per poder entendre com adequar el comportament de les persones respecte de la llei. Si una ingerència estava prevista per la llei, llavors passem al següent pas. Aquesta ingerència era necessària en una societat democràtica, sabent que el tribunal sempre ha dit que aquesta expressió es tradueix en el sentit de dir que era una intervenció o una necessitat social imperiosa. I si de nou és sí, llavors arribem a l'últim punt, que no és el menys important, és la proporcionalitat.
la proporcionalitat entre la ingerència i l'objectiu que es vol aconseguir. I aquí tornem a la pena de presó. El tribunal l'ha rebutjat diverses vegades. De fet, hi ha una recomanació del Comitè de Ministres del Consell d'Europa en relació a les injúries. Not injury in English. O calumni, etc. Les injúries, les calúmnies. La recomanació del Consell d'Europa és prendre altres mesures i que no siguin penes privatives de presó, que siguin mesures administratives o civils, fins i tot de reparació, però evitar al màxim imposar penes de presó. Això pel que fa a la proporcionalitat. I quan hem parlat de la previsibilitat de la llei, em referia a l'article 7 de la Convenció, que és la necessitat d'arribar a fer un vincle jurídic precís, exacte, entre els fets imputats a les persones investigades i condemnades amb la tipificació exacta del Codi Penal. Aquí, en el cas de la sentència del procés a Espanya, que ens ocupa avui, és un dels problemes justament que els jutges del Tribunal Constitucional dissidents han aixecat. Mr. Berens. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, jo no sóc advocat. En segon lloc, he de vigilar de no anar més enllà del meu mandat al Regne Unit. I sé que aquí al Regne Unit s'està parlant també sobre fins a quin punt fora de la Unió Europea el Regne Unit s'hauria de sotmetre a les resolucions del tribunal. Per tant, jo no puc fer declaracions més enllà del meu càrrec, però tot i així sí que voldria emfatitzar 3 qüestions en el context del que has dit, senyor Ribó. Les intervencions que jo he pogut veure i de les que he llegit per part de vostè i per part dels polítics han estat pacífiques en tot moment. Mai han defensat la violència. Sempre han estat pacífiques. I en el context del que va passar era una participació pacífica i el principi de la proporcionalitat s'ha d'aplicar, com diu el conveni, en totes aquestes situacions. I com més ens ho mirem, més s'enforteix el seu posicionament, senyor Ribó, en el context de les decisions preses pels tribunals nacionals. Moltíssimes gràcies. A la nostra sessió, no sé que algú vulgui afegir alguna cosa, només deixant damunt de l'escenari el que en part ens ve condicionat pel que hi ha hagut aquest matí a Barcelona. S'ha anunciat per demà uns indults que queden en relació al que diu la resolució que es vota aquesta tarda a l'Assemblea Parlamentària d'Europa, que exigeix que s'alliberin sense retard tots els presos polítics d'acord amb les resolucions del Consell d'Europa. Faltaria saber, i veurem en el debat que hi haurà aquesta tarda, fins a quin punt els indults complirien o no extensament amb el que conté aquest punt de resolució. Ja no vull entrar en els altres punts que escapen al debat que hem tingut
i, com deia ara el Rob, fins i tot a les competències que podíem utilitzar. Estic molt honrat de la presència dels tres ponents, molt agraït als tres per la vostra experiència com a magistrats del Tribunal Europeu, per l'experiència de Rob Berens en el que significa segurament la institució d'ombudsman més important del món, la del Regne Unit, i com ho està empenyent i impulsant ell, i esperem el resultat d'aquest debat de l'Assemblea aquesta tarda. De nou, moltíssimes gràcies. See you. See you. Merci. Gràcies.